Les goteres del pavelló Menorca que dimecres varen provocar que el derbi entre l'Èstia i el Sant Antoni jugués al poliesportiu de Maó han motivat la reacció de les institucions públiques que formen el consorci de la instal·lació. Avui de matí s'han iniciat una intervenció d'emergència per aturar les filtracions temporalment. Mentrestant, el consorci s'ha compromès a agilitzar el procés per fer una actuació integral a la coberta del pavelló. A més de continuar fent-se feina exterior, també intervindrem des de dintre, fent uns recuïdors, una espècie de paraigües invertits per recuir l'aigua i que tampoc no estem parlant d'un xorro, estem parlant de goteres, però que les goteres no afectin la pista. Al costat de això estem fent feina perquè la licitació de la reparació general, integral, de la coberta sigui una realitat quant abans. Una licitació d'un projecte d'aquestes característiques és llarga, no vull enganar ningú, no és una cosa que puguis dir, no, mos hi posam i en dos mesos estarà aclarit. No, aquesta temporada no estarà aclarit, però la temporada que ve sí que ha d'estar aclarit.